Dissabte, a partir de les 10 de la nit, es va celebrar la nit bruixa de pintura ràpida a càrrec dels Amics per l'Art del Maresme. Diferents pintors, vinguts des de diferents punts del país, es van posar pel poble per pintar-lo de nit. Miqui Di Massimo, presidenta dels Amics per l'Art del Maresme, va comentar que és l'únic concurs de tot Catalunya que es realitza en aquesta franja horària. La presidenta també explica que el dia 11 d'agost reparteixen els premis amb la participació de comerços i establiments de restauració del poble i diu en què consisteixen. Tenim un premi de 500 euros i dos de 200. I també tenim premis que són per les artistes locals. Són de bars d'aquí, a la Puntaire, la Rovira. D'altra banda, els comerciants del poble van aprofitar i van obrir les botigues a la nit. La majoria de les botigues i botiguers estaven ambientats amb el tema de les bruixes, aparadors adornats amb bruixes, espelmes, calaveres i tota la vorera de la riera resseguida amb unes espelmes per donar més èmfasi al caràcter màgic de la vetllada. També hi havia una gincama en la qual els nens i les nenes passaven per diferents comerços. Per acabar la nit, a la plaça de l'Església es va realitzar un espectacle final a través de la companyia La Litxa, amb la col·laboració del poble. Es tractava de la festa final on les bruixes realitzaven com una aquelarre on cadascuna posava els seus ingredients a la poció, tot ordenat pel bruixot. I es va acabar amb un ball conjunt amb tota la gent de la plaça.